Ben entrada la nit, una forta claror entra a l'habitació. El bestiar s'esvalota i desperta tothom de la casa. Juntament amb la claror, sorolls de rocs impactant. I quan per fi miren per la finestra, ningú veu absolutament res. Només foscor. Ei, què passa, gent? Això és Mitologia quilòmetre zero, llegendes i rondalles de la mitologia catalana. I jo sóc en Sergi. Ja us aviso que aquest capítol serà diferent dels que he fet fins ara. Ens allunyarem de les històries de dones d'aigua, monstres enormes, reis i comtes maleïts i altres personatges de fantasia. De fet, anirem a mitjans dels anys 50 del segle passat, en plena postguerra. També el format canviarà bastant, ja que hi haurà altres veus que us explicaran els fets. La història d'aquest capítol és bastant recent i encara hi ha testimonis dels, fenòmens que succeïen a alguns llocs de la Catalunya rural d'aquells anys. El cas que ens ocupa passa al poble on em vaig criar, a Tavèrnoles, Osona, i els que l'han recollit l'anomenen com el cas de la màgica de Tavèrnoles. Recordo com de petit ja n'havia escoltat alguna cosa. I fa anys, en Pep Colomer, el mateix veí del poble, que em va explicar la llegenda de la Font de la Baronessa, per qui no l'hagi vist, capítol 4. Doncs, a través de la revista municipal, va compartir el cas, basant-se, sobretot, en el relat escrit per en Pere Prat, que va viure a la casa on va succeir tot. I també m'agradaria dir-vos que, des que vaig crear aquest canal, tenia en ment aquesta història, però no sabia massa com explicar-la, ja que no es tracta ben bé d'una llegenda, sinó d'un cas real bastant misteriós. A més, no hi ha massa informació sobre el que s'anomena la màgica, i crec que seria força interessant fer-ho conèixer. I tranquils, que no us vull vendre la moto amb coses paranormals. Al final del vídeo ja tindreu la vostra conclusió del misteri. Així que anem al tema i comencem amb la llegenda. Com us he dit abans, aquesta història és un cas real. I per ser una mica rigorosos, us posaré en context. Corria l'any 1955. El record de la guerra encara era molt present i el règim franquista ja estava totalment consolidat. Tant el braç militar com l'eclesiàstic governaven amb mà de ferro i tenien sotmesa la població a tot l'estat. En aquella època, a les zones rurals, les famílies solien ser molt nombroses. Les masies eren prou grans i permetien que tots els membres tinguessin un sostre. Tot i les inclemències climàtiques, les malalties i la repressió de la dictadura, una part de la població va aconseguir deixar enrere la fam dels primers anys de postguerra. Als anys 50 a Catalunya hi havia aproximadament només 3,5 milions d'habitants. Tot i això, a Tavèrnoles hi vivia, si fa no fa, el mateix nombre d'habitants. I com tot el país, el poble de Tavèrnoles era molt diferent de com el coneixem ara. L'asfalt de les carreteres era pràcticament inexistent. El so dels cotxes era anecdòtic. I l'enllumenat de la vila no vindria fins anys més tard. Per tant, les nits eren totalment fosques, sempre que la lluna no fes de far. I aleshores era quan apareixia la màgica, també anomenada per altres persones com la màgia o la por. El senyor Pere Prat, exveí del poble i exhabitant de la Casa Nova de Serra Bou, va recollir a l'any 1986 per a la revista Atzar el cas de la màgica de Tavèrnoles. Diu així. Era un dia del mes de juny de l'any 1955. La família que habitava la casa de pagès anomenada la Casa Nova de Serra Bou era formada per l'avi Mariano,
el matrimoni Pere i Caterina, el seu fill petit Josep i un noi de 14 anys que els ajudava a la casa, que es deia, o millor dit, li deien, Lari. Havien acabat, com cada dia, la feina, i havien sopat, i se'n varen anar a dormir com qualsevol altre veí del petit poble de Tavèrnoles, poble del qual molta gent diu que sembla un pessebre, poble com els altres pobles petits, on tothom es coneix si no són ja de família. Poble de la Plana, i a pocs quilòmetres de Vic. Aquest és el meu poble, i aquesta, la història que segueix, és de veritat. D'aquelles històries dels pobles que no consten enlloc, però que ajuden i formen part de les històries dels pobles. Eren prop de les 11, quan l'euga de la casa nova va començar a picar de potes, a estar nerviosa. De sobte, aparegué a la cambra on dormien l'avi Mariano i en Lari una claror bastant forta. Jo veia sortir una claror com que quedés això, il·luminat però sense veure cap llum. Una claror, com ara aquí, una claror cap al sostre i corria cap allà i ja havia desaparegut. I darrere d'aquesta claror, una fressa de rocs, com si anessin voltant tota la cambra i xocant entre ells, espantant els que allí dormien. Sí, fressa, com que corressin bales, no sé, una cosa que feia fressa, com que arrosseguessin, perquè feia una fressa no de llaunes ni de ferro, una cosa fressa però allò, diguéssim, sorda. Després del primer espant, obrien els llums i miraren què passava. Però al cap de pocs minuts, la claror i la fressa, tal com varen entrar, varen sortir. Després d'una estona de mirar i més mirar i no veure res, amb un cor ben petit, tota la família se'n va tornar al llit a descansar. L'endemà, ja de ben clar, varen mirar per tots cantons a veure què veien. No van veure res. I així, i explicant-ho als veïns, varen passar tot el dia, fins que, com el dia abans, va arribar l'hora d'anar a dormir, i l'euga, cap a les 11 o més tard, començava a estar nerviosa i a picar de potes. La claror i la fressa dels rocs va tornar a aparèixer, i a la cambra de l'avi Mariano i d'en Lari, i els seus cors, com els cors del matrimoni que dormia en una cambra del costat, es varen espantar. I diu que sentia les esquelles de les vaques que tocaven i volants que corrien per allà a la sala i les vaques que cridaven i diu un llum que anava a petar ben bé la nostra finestra. Sorolls, el bestiar diu que s'esverava molt, imagina pels sorolls estranys que se sentien, i anava fent dia sí, dia també, anava passant això. I com la nit del dia abans, al cap d'uns minuts, la claror i la fressa varen desaparèixer i no trobaren res. I així van anar passant uns quants dies, i el poble, tal com havia de ser en un poble petit, n'anava ple i tothom en donava la seva versió. Va haver-hi una nit que varen voler endevinar d'on venia tot aquell misteri. En Lari va dir a l'avi Mariano: Mariano, em sembla que això ve de sota el llit. Doncs miro, Lari, però vigila que no et facin mal. I en Lari guaità, però tot va ser guaitar com fer-se més forta la fressa, i Lari va deixar anar. Collons, Mariano, que ens volen matar! I d'un bot es va amagar amb els llençols sense deixar-se veure ni un pèl pel que podria passar. Una altra nit, en Pere de la Casa Nova, amb el fusell, perquè igual que l'avi eren del cos de sometents del municipi de Tavèrnoles, va sortir a donar una volta pels afores a veure què hi veia. Em sembla que ells eren dels sometents i tenien permisos d'armes per fer-la servir. El sometent estava organitzat en patrulles, que no sé com en deien, però cada 10 tenia un cap. I si hi havia molts sometents, cada 10 tenia un cap i aquests estaven sota les ordres d'un comandant, que diguéssim, no sé com el nom, perquè jo militar no hi entenc, però el sometent era una
una defensa popular de la gent del mateix poble que defensava d'agressions de tot tipus. Això era el sometent. Aquells l'avi ho era i el seu fill també. L'avi i el que era l'hereu també ho era. Tenien un fusell, però un fusell. Si tiraves amb algú eres mort de seguida. Ni uniforme ni res. Però tenien aquest fusell amb papers i tot, i ells havien de cuidar d'aquest fusell, i quan a ells els semblava havien de passar revisió, també havien d'anar a revisió. Va anar al Serrat del Pujol, a Canton Xic, a Benarigues i altres llocs apartats de casa, per mirar si veia d'on podria venir aquella màgica, com ja es començava a dir pel poble. Mentre l'home voltava buscant la màgica, la pobra dona, que estava en estat, es trobava espantada al llit, resant Pare Nostres perquè no passés res al seu home. L'endemà, els que varen sortir, ja que la màgica encara continuava, varen ser l'avi Mariano i en Lari. I també, com la nit abans havia fet en Pere, varen anar a fer la mateixa volta. Però quan, desesperats, tornaven, des de l'era de la casa, en Lari va dir a l'avi: Mireu, Mariano, al marge d'aquells dos camps. Hi ha alguna cosa. Un llumet. Com si algú fumés un cigarret. Ja el tenim, Lari. Volta'l pel camp llaurat, i jo ho faré pel camp de blat de moro. Surt aquella fressa, aquell llum allà, que corria allà, i anar a donar volts a veure si es veia res. I amb un marge cap allà sobre, diguéssim, més enllà de Can Mont, a la punta d'aquell pont vell que hi ha baix, que abans hi passava la carretera, veiem un llum com ara que duitéssim cap a l'hort, com un cigarro encès. Abans de fer-se fosc, aquest noi que hi havia allà, que devia tenir molt joves, es deia Lari, doncs va veure moviment a uns 100-200 metres de la casa, allà amb un marge. Però amb la pressa d'acabar aquella màgica, l'avi Mariano va fer massa fressa i la persona màgica ho va sentir i fugir, cames ajudeu-me, pel marge. Aleshores en Lari cridà: Mariano, que marxa! Dóna-li l'alto 3 cops. Alto! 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 No s'atura, Mariano! Fot-li foc! De pressa! Lari! Ell passa per baix, al marge de baix, i jo passo pel de dalt. I tot plegat, no sé, com d'aquí al marge veiem un bulto que marxa. I dic, que marxa! I diu, fot-li tiro. I jo disparo, tiro, el bulto aquell va haver desaparegut, no vam veure res enlloc, els gossos de xuclar cridaven, i vam tornar a marxar cap a casa. Els hi varen dir que si havien de tirar algun tio havien de cridar 3 cops a l'alto, no? I això és que va ser, doncs van veure que hi havia aquell marge, que hi havia una persona allà que devia passar-hi estones, suposadament per fer aquesta llum, aquesta fressa a la casa, no? I el varen veure, varen cridar a l'alto 3 cops, i aquella persona es devia espantar, devia marxar, i en Lari, segons tinc entès, va tirar els tiros, i suposo que un dels tiros aquests devia malferir la persona que era. I l'ombra va caure pel marge, però quan en Lari i l'avi Mariano hi arribaren, no varen trobar res. Només, al cap d'una estona, es varen sentir a cridar com folls els gossos del juglar. Des d'aquell tret, a la cambra de l'avi Mariano i d'en Lari no es va sentir cap fressa, i l'euga de la casa nova dormir tranquil·la. El diumenge, el mossèn Josep Boatella, com cada diumenge, va dir a la missa, però la gent va dir que amb prou feines s'aguantava. I l'endemà la gent, nosaltres no hi pas enterat, diu, el mossèn no sé pas, diu, què li passa. Deia això, jo
Jo no després jo anava ben coix. Ara jo no sé. Algú també va dir que el metge Pere de Roda havia pujat a treure-li perdigonades del seu cos. I així es va anar creient que el pobre mossèn, amb els seus 60 i escaig, va ser l'autor de tot, perquè feia prop de 2 anys que la iaia de la Casa Nova s'havia mort i l'avi Mariano no li havia fet dir gaires misses. Jo fins ara el que sabia era que l'avi no estava per masses misses, la iaia, que és la que es va morir, era una persona molt de missa, i suposo que volia que fessin misses això, i l'avi deia que no, i per aconseguir que es fessin misses. També després he llegit, fa poc he llegit això, que això que em sembla hi havia una deuta, diguéssim, de l'enterrament, i que l'avi no devia voler pagar-la, etc. I per això li feien aquesta xantatge, per dir una manera, o aquesta pressió perquè deixés anar els diners. Així, espantant-lo, deixaria anar algun caler per alguna missa. Se suposa que es devien dir moltes més raons per donar tota la culpa al pobre mossèn Boatella. Jo el que sé és que els veïns, tots ja molts varen adjudicar, diguéssim, que havia estat, diguéssim, el capellà, perquè després del tiro, aquella setmana, em sembla que va fer missa, però va fer una missa que no sé si la va acabar, però estava molt tocat i després ja no va fer més missa. I la reacció de la gent va ser que allà si havia estat mossèn Botella o Boatella, diguéssim, tal com diu, no? D'aquesta manera, la màgica de la Casa Nova de Serrabou es coneixia per tots els pobles de la Plana i fins i tot es va dir que a Barcelona també la gent ho sabia. Un dissabte, la Caterina de la Casa Nova anava com altres dissabtes de l'any i com les altres dones del poble a vendre conills i verdures al mercat de Vic. Quan estava xerrant al Pla del Roquet amb altres dones, se li va acostar la majordona i li digué: Ja està bé aquesta de la Casa Nova. Què és això d'aquestes bombardes que dieu del mossèn? Us hauríeu de donar vergonya de dir tot això. I la jove de la Casa Nova, també enrabiada, li va contestar: Escolti'm, abans de venir així cridant, busqui alguna persona que ho hagi sentit dels nostres llavis, però mentrestant faci el favor de no cridar. L'avi Mariano també va ser cridat pel jutge, que en aquells moments era en Pere Verdaguer del Foquers, i també ho va ser la seva jove, que va demanar al bon jutge que trobés alguna persona a qui ella o algú de la seva família ho hagués dit. Al cap d'uns dies, quan el jove Lari anava en bicicleta, va veure 2 guàrdies civils que anaven en direcció a la Casa Nova i va sentir en passar pel seu costat que l'un deia a l'altre que ell era el noi del tret de la màgica. El caporal el va cridar i li va dir que si era ell el que havia disparat. En Lari va respondre, mig espantat, que sí, i el guàrdia li va dir que si s'hagués quedat a casa no li hauria passat res i continuaren fent la seva ronda de costum. Anava per la carretera en bicicleta i trobo la Guàrdia Civil. I un diu a l'altre, diu, S. I em criden i em paren. Paro jo amb la bicicleta. Diu, què? ¿No han vuelto más? ¿De qué? De esto se han vuelto más. Ah, no. Sigue. Si havia tornat a sortir més, has tornat a sortir més. Sigue. A la Casa Nova, quan varen arribar a l'era, trobaren en Pere i començaren a xerrar del fet. Ells no s'ho creien del tot, i en Pere, acompanyant-los fins al marge, els ensenyà l'herba. I sí, ells digueren que allà hi havia estat una persona molt de temps ajaguda. L'avi Mariano, de tant en tant, anava renegant que si d'aquest fet el part que havia de tenir la seva jove aniria malament. El mossèn Xavier, vicari nou del veí poble de Folgueroles, els va cridar, a ells i al jutge, i els va dir que si sentia dir més que el culpable d'aquells fets havia estat el rector de Tavèrnoles, el fumaria a ell en un cul de presidi. Eren aquells temps en què, malauradament, els capellans eren més que capellans i no feien de capellans. Els de casa suposo que devien estar espantats perquè els devien cridar a la Guàrdia Civil i, segons he llegit, també
el capellà de Figueroles, i els varen amenaçar, i ells, els de casa, mai varen dir doncs, que fos, diguéssim, el capellà el que feia la màgia. Mossèn Boatella va anar amb el bisbe, que era mossèn Perelló, li va anar a queixar-se que deien que li havien fotut un tiro, que ell havia fet màgica i que no era veritat. Anar-se a explicar que estava calumniat, que no sé què volia. Potser que el traiessin de Tavèrnoles, no ho sé. Era un 6 de febrer de l'any 56, quan la jove de la Casa Nova donava a llum un vailet. Per nom li varen posar Pere, com el pare. També va ser el mateix mes de febrer quan el mossèn Josep Boatella, rector del poble de Tavèrnoles, es moria d'una angina de pit. Fet confirmat actualment pel doctor Pere de Roda de Ter. El metge, ja t'ho vaig dir l'altra vegada i torno a repetir-ho, el doctor Serra doncs, va dir això, va dir que no era que mossèn Boatella no va morir dels tiros. El metge Serra deia: jo no he hagut de curar mai amb aquest senyor, no hi tinc res a veure. Si la gent ja es va embolicar dient que el metge de Roda, que era en Serra, va curar el mossèn Boatella, però no, al final se'n va fer la pell i es va morir. Es va morir de vell o d'altres, però no es va morir. Es va morir, que ja devia de morir, però no tenia res a veure amb la màgica. Aquest cas va perdurar durant anys en la memòria dels tavernolencs. Sovint era un tema de conversa entre els veïns, i sembla ser que per a alguns encara era un tema incòmode. Vaig venir a viure aquí a Tavèrnoles al 71, i el tenia al bar, ens venien els avis a jugar cartes i així, perquè en aquella època això era molt tabú. I quan em vaig tenir uns 15, vaig anar a Sant Miquel, i una vegada, doncs, no sé en quina religió, no sé què, deien que expliquessin misteris, va sortir el tema aquest, els misteris, de les coses així extrasensorials i això. I vaig pensar, mira, explicaràs la història aquesta, em va dir. Doncs tu saps que els mossens de Sant Miquel em van deixar per tonto, per anar malament. Els hi va molestar molt que em parlés, i de seguida em van tallar, de seguida em van anar apartant i deixar endavant. Estaven assabentats segur, i era una història tabú encara al 75. Però segurament entre el boca-orella i el pas del temps hi ha qui posava més pa que formatge. Més enllà del testimoni, que té tota la credibilitat del món, no es conserven proves de l'autoria dels fets, i els diaris de l'època tampoc en van dir res. O sigui que tot queda en un misteri. Traieu-ne les vostres conclusions. Si voleu llegir el relat que us he narrat, el podeu trobar al web de l'Ajuntament de Tavèrnoles, on hi ha penjat el número 29 de la revista municipal La Rella. També podeu trobar aquest mateix cas al llibre del mateix Xevi Rubiró i la Carme Rubio, 101 curiositats de la Plana de Vic. Però això no acaba aquí. Xerrant amb els entrevistats, van anar sortint preguntes. Qui era el mossèn Boatella? D'on venia? Com es feia la màgica? Hi havia altres casos? Ara ho respondrem. Aquest nínxol és el de mossèn Boatella, al cementiri de Tavèrnoles. Pel desgast de la làpida no es pot llegir gaire bé, però més o menys hi diu: Reverendo don José Boatella Saña, párroco de Tavèrnoles. El mossèn Boatella va morir el dilluns 4 de febrer de 1956 a l'edat de 73 anys, uns quants mesos després del cas de la mágica. El lunes de esta semana falleció a la edad de 73 años el reverendo don José Boatella Saña, presbítero, cura párroco de la vecina localidad de Tavèrnoles. Había nacido en Salsellas el 1 de mayo de 1883.
cursando la carrera eclesiástica en el seminario diocesano y siendo ordenado sacerdote el 18 de septiembre de 1909. En su apostolado parroquial ejerció los cargos de vicario de Osormort, coadjutor de Surriba, párroco de Castañadell, de San Lorenzo de Candevànol y, desde 1939, de Tavèrnoles, dejando en dichas parroquias el recuerdo de su bondad y de su celoso ministerio. Rogamos a nuestros lectores una oración para su alma al mismo tiempo que transmitimos a sus allegados nuestro pésame. Històries d'aquest senyor m'ho han explicat molts. Tinc versions a punta pala de gent que vivia al Roc del Llum, la de Llotges del Roc del Llum, i aquells m'explicaven que ja l'havien tingut a Castelladell i llavors que els va casar. Llavors ells van baixar aquí i quan van baixar aquí era rector que el coneixien i no era mal home. No era mal home. Diu, prova a fer aquesta. Segons el d'això, venia d'un puesto que ja en feia. Sant Pere de Castanedell, cap allà Pont de Malafogassa. Doncs aquell deia que feia això allà, aquest home. I aquell enfoqués, que ja és mort, d'aquí Tavèrnoles, diu, deia que no en feia, que no en feia. Diu, si no en feia allà, aquí, diu, ja en feia allà. I llavors això va quedar tot mort. Sí, com sigui, més enllà de la màgica de Tavèrnoles i del que hagués passat a Sant Pere de Castanyadell, això de la màgica no només era exclusiu de mossèn Boatella. Entrevistant i buscant informació, em vaig adonar que de casos de màgica n'hi havia un munt. Casos més antics i a molts altres llocs. No sé si fora de Catalunya, però a la província de Girona sí, bastant. I aquí, doncs, també evidentment, això era en pobles petits, masies aïllades. Clar, no es podia anar a fer en un poble que podia veure molta gent. S'havia de fer en llocs molt dissimulats. Cadascú explica la història que li ha passat d'aquest fenomen, no? I passa a tot arreu, jo, dels països catalans, a tot arreu. No domino més coses, però jo diria que és a tot arreu. La meva àvia, la Maria Àngels Colom, me'n va explicar alguns. Com el que li va explicar la seva mare, l'Enriqueta, la meva besàvia, quan va anar a Milany a fer-se càrrec de la casa. I la mare, allà a Milany a cuidar aquella canalla que eren 14 o 15, allà al castell. I diu que tenien una bressola i es havia mort alguna criatura. I diu que a la nit sentien les esquelles de les vaques, com aquí a la Casa Nova, i els brams de les vaques, i que corrien volants i coses, i plats, la higuera, que tots els plats es trencaven, i jo què sé, però no hi havia cap de trencat. I llavors aquella bressola que diu que anava patim, i la criatura plorava. Diu, i llavors, perquè això la meva mare sempre deia, dels capellans escolteu-vos el que diuen, però no guiteu el que fan. I llavors va anar un home que li deien el curt de Milany, sembla que li deien el curt de Milany, després va vendre un vedell. Era l'home. L'home sober, queixa jo, és que eren tanta colla. L'un era fill d'aquí, l'altre fill d'allà, que no hi havia cap germà, en fi. Això es va vendre un vedell i va anar a pagar el capellà. I es va haver que va anar-hi. I a Ogassa, on es va criar la meva àvia, també hi va haver un cas que li tocava de prop. Hi havia uns cingles que feien que podies pujar, saps? I baixar també, però era dolent, que si relliscaves i t'embullaves fins que et mataves. I aquest pobre noi es veu que anava a portar a sopar al pastor, que era dalt la muntanya, i ell es va anar, que si va anar a Ogassa es veu prou, aquests cingles. Ell es va anar a relliscar, no sé què, i va tombullar i es va matar. I diu que es veia des de casa a la nit un llum que pujava i baixava allà aquell cingle i amb uns crits que cridava, ai, ai, ai. Ara digue'm tu els pares com havien de quedar. I un germà, que jo havia prou conegut, i havia ballat, i va veure un llum que sortia del campanar a l'església i ell que va cagar amb l'hòstia va cap allà i fotir i va trencar la cuixa del capellà.
Aquest capellà tenia una majordona i era una cosina del meu pare. I llavors diu, el mossèn no pot pas dir missa, mossèn Pere, em sembla que es deia. No pot pas dir missa, diu, perquè ha anat a la gibrelleta, diu, ha caigut, i llavors les gibrelletes eren de terra. I s'ha tregat la cuixa. Però jo això t'ho explico més abans del que em va dir la mare, jo no... A Can Focs, al poble de Folgueroles, es diu que una dona va morir mentre li feien la màgica. Així ho recull el documental Verdaguer o Fals, on es pregunta si mossèn Cinto també feia màgica. A la descripció d'aquest vídeo teniu un enllaç al documental, que també està a YouTube. Us el recomano. També es diu que a les dones que anaven de camí cap a la fàbrica a treballar també se'ls hi feia. Però casos concrets, diguéssim, sé d'això, d'aquestes treballadores de Folgueroles que treballaven, i em sembla que també hi havia algú de Terres que treballaven a Roda, i cap al camí, doncs, amb una cruïlla, doncs, els hi feien aquests llums. Sí, i quan jo anava a treballar a la fàbrica, hi havia el director de la fàbrica, que feia por a les treballadores. Només deia, jo havia sentit a dir que els feia màgia. A la nit, quan era fosc, els caminava amb un llum fins a la fàbrica. Però jo això no només ho he sentit dir per veus, no ho sé. I per si no fos poc, en aquest llibre, El folklore de Rupit i Pruit, en recull molts altres casos, i només d'aquella zona. A l'Esquirol, algunes noies de pagès anaven a treballar a la fàbrica que tenien per allà. Tornaven de nit i sempre anaven en grup. Darrere seu, cada dia, els seguia una llum misteriosa, fent sorolls com de cadenes per espantar-les. No es veu ben res, només aquest collons de fressa sempre al nostre darrere. Me cago en la puta, ja n'estem ben amoïnades. Un dia, un germà de les noies es va vestir com elles i va portar una escopeta per solucionar el tema. Es vesteix de dona i carrega l'escopeta ben carregada. I au, i a mig d'elles, a fer broma. I pel camí ja va sortir ja. En veure el fantasma li carda castanya. Me cago en Déu, ja va ser acabada la murga. Llavors diuen que l'endemà al matí va morir un pare missioner a Vic, que els feia la màgica des d'allà. Un altre cas, per exemple, a Carós, on actualment hi ha el pantà de Susqueda. A Can Meva mateix, allà a Carós, n'hi havia prou un que, mira, i dies que vinga rocs a la taulada, i rocs a la taulada, i patim i patam de rocs, i no deixar-los pas a dormir d'en tota la nit. I va resultar que a última hora varen dar la culpa en el capellà, i de passada es veu que ho era, perquè el capellà va vendre un porc amb un fulano, i aquell fulano no tenia calés per pagar-lo, i perquè li devia el porc, li va dir, ja me'l pagaràs el porc, ja. Doncs es veu que, després de parlar amb el capellà i que l'alcalde li deixés diners, un cop efectuat el pagament, va parar la màgica. Com veieu, n'hi ha un munt d'històries com aquestes. Però de tot això no se'n coneix cap prova, més enllà dels propis testimonis. I la màgica, com es feia? Doncs també és un misteri. Es parla d'una llum molt forta, més que la d'una llanterna corrent. Altres deien que veien imatges i que es feien amb màquines de fer màgica, o sigui, projectors de cinema rudimentaris o llanternes màgiques per fer fantasmagories. Per l'època hauria de ser un aparell d'aquest tipus. Al Museu del Cinema de Girona en podeu veure molts exemplars. També es diu molt sovint que la persona que fa màgica porta un llibre de sortilegis, però malauradament no se'n coneix l'existència de cap exemplar. O sigui que hi tornem a ser. No hi ha cap prova. Tots els casos estan resolts. Tot diu, es va acabar amb un tiro, o es va acabar amenaçant l'amo, o es va acabar anant a parlar i amenaçar el rector. S'acaben. Quan t'expliquen, diu que s'acaba i en algun cas s'acaben marxant. El pagès, el masover, el masiaire, el de la masia, marxa. Però s'acaben, sempre s'acaben. Són resolts. Ara, que un hagi confessat jo vaig fer màgica, això no he trobat cap. Jo sí tenia un llibre i feia màgica i ho feia així, no. Però tot això per què?
el cas de la màgica de Tavèrnoles es diu que era per un deute, però els motius podrien ser varis. Sí, jo t'he dit 4, que són els que més comuns. És per treure el masover que fa nosa o pujar-li perquè l'amo vol aquella casa per ell o per fer pagar el que no havia pagat en misses o promeses d'aquestes, per l'enamorament, perquè aquell m'ha agafat la nòvia i ja s'ho trobarà, ja veuràs, i per treure cuques del camp. I n'hi podrien haver d'altres, però jo et diria, són els que he trobat més. Sí, per fer fora cuques i altres bestioles del camp o de l'hort. Amb un llibre a les mans i anar passant d'un cap de l'hort a l'altre i anava llegint. Les cuques van marxar. Varen posar un camí, me cago un cony, i ja et dic, l'endemà va ser net de cuques. Però realment, tot això, la gent s'ho creia? Sí, jo crec que sí. La gent s'ho creia, sí. Hi havia, bueno, com tots, hi havia els que eren escèptics, no? Que no creien allà, però com que molta gent creia el que deia, diguéssim, a la missa, que deia el capellà, doncs això molta gent s'ho creien allò, sí, i espantaven, per això ho feien, si no ho haguessin fet. I Tavèrnoles no hi va haver mai més i Ugassa tampoc. Va acabar. No, perquè la gent estaven espantats, però hi va haver gent que ja va saber més o menys de què anava la cosa. Com us he dit abans, quedeu-vos amb el que creieu i opineu-ne el que vulgueu. Perquè són molts casos i a falta de proves no es pot afirmar amb claredat tot el que s'ha dit. Però n'hi ha tants, i tan semblants entre ells, i a més, tots solen venir del mateix tipus de persona. Per tant, és molt fàcil pensar de que sí que alguna cosa passava. A la caixa de comentaris dieu a veure què en penseu de tot plegat. I si en coneixeu algun altre cas, compartiu-lo, que és interessant. Doncs això és tot. Espero que aquest capítol us hagi agradat. Voldria fer uns quants agraïments. Primer de tot, a les persones entrevistades. A la meva àvia, Maria Àngels Colom, en Lari, en Pere Prat, en Pep Colomer i en Xavier Ruiro. I també a altra gent que no han sortit però m'han fet un cop de mà. La Núria i en Pep Mas Ramon de la Casa de la Balma de Tavèrnoles, la Mary Gil, el meu cosí Cesc Dax, el meu tiet Miquel Dax, el productor Joan Bové i a tota la gent de Twitter que m'ha ajudat a contactar amb actors i actrius de doblatge. Doncs ja sabeu, si us ha agradat el vídeo, foteu-li like i compartiu, que sempre ajuda. I si us subscriviu, ja seria l'hòstia. Doncs això seria tot. Apa, gent. Adéu-siau.